Quan acabi aquest informatiu, teniu una cita amb el passat i el present. Cara a cara, jugadors històrics del Barça i també del Mallorca en joc, passar a la final de la Lliga Indoor, i ho podreu veure aquí en directe a Televisió de Mallorca. Lluís Sitjà, any 1998. Sergi Barjuan intenta frenar l'atac d'un jugador mallorquinista. Vicente Engonga pressiona un jugador culer. Han passat 13 anys, però avui es tornen a veure les cares aquests dos ex-internacionals. I tots dos envoltats d'excompanys. Barça i Mallorca juguen el partit de tornada de les semifinals de la Lliga Indoor. A l'anada, els culers guanyaren per la mínima 7-8 a un duel vibrant. Aquell partit no hi eren ni Sergi ni Engonga, que avui sí jugaran. I també homes que han estat als dos costats, barrelets i culers, i que juguen els blaugranes, com Carreras, Pinilla, Ezquerro o Villena. Qui faltarà avui és un baluard vermellenc, Ivan Campo, però Pep Jaume compta amb el poder ofensiu de Gálvez o Ramon. Si el Mallorca venç per la mínima, forçarà la pròrroga. Si ho fa per més gols, jugarà la final de la Lliga Indoor en el seu primer any de vida. Tot un èxit.